No hi havia dubtes, però a parlar de tots vostès havien de ser escoltats. El poble on va néixer va viure i va morir. La primera pregunta que es podem plantejar és: per què vostè no es va desplaçar mai cap a les seves capitals fins que la lluita al carrer s'ha número 10? Doncs com va dir ella una entrevista a La Vanguardia, per què és més important? I és que vostè, a sa casa, rebia les amistats, escrivia articles i les obres que publicava. El llibre de poesia Terra en la boca destaca el primer poema, Estrofes per al meu poble. De cara a un cel tibant, fina, segura, reclinada en la calma i el silenci, vius, oh sueca, el teu secret ingenu d'àmfora i roda. Però què t'has fet que fascinava tant per vostè? Sueca era el seu poble. Per què se n'havia d'anar? Així estava tot el que necessitava. Tranquil·litat, calma, silenci. Era un poble menut, sense el soroll de les grans ciutats. Sap, Sueca no es pot comparar ni a les ciutats, però així no tot és la seua. Això ho explica molt bé i ho deixa clar a una entrevista a València Semanal. I Bernat Ubaldoví era Shakespeare i el matemàtic Marçal era Einstein. I el mestre Serrano és Beethoven. Ni el campanar de Sant Pere és més alt que la Torre Eiffel. Així tot, saber les imperfeccions que podria tenir Sueca, ell sempre va preferir durar el seu poble. L'altra aigua que et serveix, les pures séquies, i el riu abrasador busca la teua terra, i la cobreix, i exalta son fons de mare. Sueca, el poble de Fuster, volgué reconèixer el seu fill il·lustre, encara en vida, posant-li el seu nom a l'institut de la localitat, l'IES Joan Fuster. Oh, quina forma greu de noviances! Miren el guany, t'afermen els arrossos, el taronger massís, les canyes lliures, blats i baladres. Sueca, el poble que ell va estimar tant, és el que l'acull per sempre. No hi havia cap altra manera d'acomiadar-nos. Estem on descansa l'intel·lectual, en el cementeri de Sueca. Encara que no hi ha epitafi, recordem el que va escriure al Diccionari per ociosos. Así chao, Joan Fuster. Va morir com va viure, sense dones.